feina que estem a l'octubre. N'hi ha partera ja de calor. Bé, a continuació farem una cançó que parla de la relativitat de les distàncies. Però jo no crec que podem arribar a estar en el una cançó que es diu La llum lliure. Esperem que formi part del nostre grup de fills quan Nams i companyia de Espanya i doni subvenció a la valenciana que són bons per noms, no tot la llum.